Sí, Força Catalunya vol catalanitzar Catalunya. Perquè ens volem sentir amos a casa nostra, i on el nostre idioma sigui l'únic idioma indispensable per viure-hi, i on la nostra cultura sigui la predominant, i on prevalguin els valors nacionals genuïns que ens confereixen la nostra personalitat com a poble. Catalanitzar Catalunya significa retornar-li la dignitat i l'orgull, i no mantenir-la sotmesa ni a Espanya ni a França, i aportar el nostre geni nacional al conjunt de la humanitat, i llegar als nostres fills una pàtria en la qual mai més no s'hagin de sentir víctimes de l'ocupant i viure amb la mentalitat del colonitzat. Catalanitzar Catalunya és donar-li a la nostra nació la més gran projecció internacional que puguem imaginar i deixar de presentar-nos disfressats de forma grotesca com espanyols o francesos. Catalanitzar Catalunya és fer guanyadora i atractiva la catalanitat. És també la modernitat que farà que el futur estat català sàpiga interpretar i resoldre amb èxit els grans reptes del segle XXI. Catalanitzar Catalunya és fer saber a tots els nouvinguts que trepitgen la nostra terra, que arriben a una nova nació de la qual en podran fer, si ho volen i ho desitgen, la seva nova pàtria. Però això sí, sempre a través de la llengua, la cultura i els valors de Catalunya. Perquè Força Catalunya farà que qualsevol que ho vulgui i desitgi tingui l'oportunitat d'esdevenir català, tan català com el primer.